Són productors, localitzadors i altres professionals relacionats amb el món del cinema. Visiten alguns dels espais més emblemàtics del districte d'Horta-Guinardó, com aquest, les bateries antiaèries del Turó de la Rovira, un dels millors miradors de la ciutat. Es va construir l'any 38, durant la Guerra Civil Espanyola, per defensar la ciutat dels atacs de l'aviació feixista italiana. Ho fan amb motiu del projecte Horta-Guinardó de Cinema, una iniciativa del districte en col·laboració amb l'Escola de Turisme i Hostaleria de la Universitat de Barcelona, que té un doble objectiu: mostrar el valor de la zona com a plató cinematogràfic i potenciar-ne el turisme. Per tant, això que fem avui, doncs, d'oferir a les persones que treballen en l'àmbit de la producció audiovisual, del cinema, la possibilitat que treballin més aquí a Horta-Guinardó, doncs, forma part de tot això i també, doncs, creiem que és un bon aparador per projectar també el nostre districte. Així, el projecte posarà en marxa rutes turístiques relacionades amb el cinema, una manera més de conèixer la riquesa històrica del districte. Aquests són els safrejos d'Horta, del carrer Guafeda. Aquest és probablement el que es conservi millor. Hi ha espais com ara aquest mateix que estem del carrer Aiguafreda, que han conservat per una sèrie de qüestions, doncs, el seu aire rural o el seu aire, doncs, modernista en altres llocs d'Horta. És una altra Barcelona. Els barris d'aquí, doncs, no fa masses anys encara deien que anàvem a Barcelona, perquè per nosaltres ens queda lluny el centre de Barcelona. El districte d'Horta t'ofereix unes avantatges que és molt difícil trobar amb altres barris de la ciutat. És una mica el que deia, no? És una mica el cort inglès de les localitzacions dintre de Barcelona, perquè et pots trobar des d'edificis magnífics del noucentisme, parcs que es remeten a una època molt romàntica, a coses molt retrofuturístiques que s'estan portant ara dintre del cinema actual, no? Dins del projecte també s'ha engegat un web on apareixen totes les localitzacions on s'hi han rodat produccions audiovisuals i les pel·lícules on apareix el districte. En l'any 2012 s'han dut a terme 137 dies de rodatge a Horta-Guinardó.